Aquest migdia s'ha inaugurat a Manlleu la primera residència per malalts mentals de Catalunya totalment pública. La llar residència, que ha suposat una inversió del Departament de Benestar i Família d'uns 2,5 milions d'euros, la gestionarà la Fundació Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona. La llar residència per a malalts mentals de Manlleu és un espai similar al d'una casa gran. Consta de 25 habitacions i hi poden viure 30 persones. Els pacients s'hi estan per voluntat pròpia. Per ingressar-hi han de tenir entre 18 a 65 anys, patir una malaltia mental diagnosticada i tenir problemes socials com manca de vivenda o de recursos econòmics. Hi poden viure de forma continuada o per un període de temps. Per això, els monitors procuren ajudar-los a tenir el màxim d'autonomia possible per si un dia poden accedir a un pis tutelat. L'ideal per nosaltres és que la gent, dintre del seu procés terapèutic, pugui anar assumint altres recursos, altres equipaments residencials que requereixin més autonomia i que els permeti viure. El centre té espais comuns com el menjador, la sala de treball polivalent o la sala de fisioteràpia. També hi ha una cuina construïda com la d'una casa. D'aquesta manera, els residents la poden utilitzar com a taller per aprendre a cuinar.